guerrera, revolucionària, hippie, sexe, droga, rock and roll. I jo, terra firme, idees clares, neta, polida, ordenada i de tant en tant una copeta d'aromes de Montserrat. Aquest és un fragment de la proposta cultural de la qual parlarem ara, de cara a aquest cap de setmana. Avui debuta als escenaris l'espectacle Ara sí. El protagonitza el personatge Conxita Català i al darrere d'aquest personatge hi ha l'actriu i companya de la xarxa Gisela Puntí-Jofre. Gisela, molt bon dia. Molt bon dia, Thaís. Molt bon dia. Quina il·lusió estar a Notícies en xarxa, la veritat. I tant que sí, i tant que sí. Escolta'm, aquest espectacle ens acompanya a veure el viatge espiritual que fa la Conxita Català. Explica'ns quan comença aquest viatge i per què? Quin és el detonant d'aquesta experiència vital? Doncs mira, aquest viatge comença quan la Conxita Català se li desmorona una mica tota la seva vida i tots els valors i en més de quedar-se a casa trista i sola, diu tiro endavant i el que fa és començar un viatge espiritual en què va bevent de diferents filosofies i religions i allà es va agafant tota la trama de l'espectacle. I al final de l'espectacle, que no el puc explicar, hi ha un gir que canvia tota la història. Aquest personatge... Comença des d'aquí, des d'aquesta perduda, d'una Conxita perduda i que es va trobant a ella mateixa. I una Conxita optimista, perquè pel que dius troba tots els recursos necessaris per poder tirar endavant i per afrontar el futur amb ganes i amb alegria, tot i els entrebancs que la vida li posa per davant i que no podem explicar massa. Sí, és una dona molt, molt forta, molt tossuda i que sempre va endavant, o sigui, no entén el que és anar cap enrere, no? Té molta força, sí. Per tant, pot ser un exemple, un exemple a seguir. Hauríem de tenir tots aquesta fortalesa. Sí, bueno, també veurem la part fosca de la Conxita, perquè la Conxita va començar més naïf i tot més rosa, i ara la Conxita també té una part fosca com tots els humans que la tenim, i també s'ensenya a l'espectacle, sí, sí. Deies ara com va començar la Conxita, recordem els inicis d'aquest personatge perquè és una mica previ als anys de pandèmia. Sí, va començar abans de la pandèmia, jo diria més o menys un anyet abans de la pandèmia, i va sortir com un divertimiento. Ja olora molt, si veus la Conxita tu dius, em fa recordar les Teresines, no? Jo seguia les Teresines, seguia la Cubana, m'agradaven, i hi ha alguna que et va quedant a dins, i jo vaig crear el meu personatge com a Conxita Català, i vaig anar jugant, i després també amb cabarets, amb improvisacions, sempre tot molt improvisat. I a partir d'aquí va venir la pandèmia, la xarxa vam fer ens quedem a casa, ens van demanar que hi col·laborés, i vaig començar a fer com una secció cada dia amb la Conxita, i d'allà et anaves inventant, i a partir d'allà va anar creixent, fins al dia que vaig dir, escolta, necessito que algú em dirigeixi perquè no sigui tant només un divertimento, sinó que puguem posar una mica més de fonaments, no? I aquí va ser quan vaig anar a buscar el director, el Pep Vilà. Doncs, Gisela, ja per acabar, recordem, avui estrena a Girona i a partir d'aquí què? Avui, demà i diumenge estem a la Sala Planeta de Girona, el 19 de febrer estem a Maçanet de la Selva, el 24 de febrer a Cassà de la Selva, el 26 de febrer estem a la comarca d'Osona, a Manlleu, i el 13 d'abril a Sarrià de Ter. De moment tenim aquests bolos i oberts a tots els que ens puguin arribar perquè la Conxita té ganes d'expandir-se pel territori. Doncs esperem que vagi molt, molt, molt bé l'estrena i després tota la gira i els bolos que vagin sortint. Gisela Puntí-Jofre, gràcies per haver-nos atès aquest matí al Notícies en xarxa, que ja saps que també és casa teva. Moltes gràcies, Thaís. Adéu, fins la propera.